El Club EBCN disposarà ben aviat de dues impressores en 3D de darrera generació. Els col·legiats i precol·legiats les podran fer servir per imprimir peces de plàstic, estalviant així temps i diners en els processos de prototipatge. Aquestes impressores són especials, ja que les han muntat una desena de col·legiats i precol·legiats en un taller gratuït que s'ha fet a l'Hangar Barcelona a proposta de la Comissió de Disseny Industrial. I el tema de les impressores 3D és un tema que, no sé, em fascina bastant. I m'agrada i vull dir, realment no estic per això, quasi podríem dir quasi per plaer, no? Vull dir, per continuar estant al dia i veure com va aquesta tecnologia. Vam veure que és una cosa relativament nova i d'aquesta manera podíem saber més sobre les tecnologies i tot això. Normalment els enginyers estem més aviat darrere dels plànols o fins i tot més lluny de la fabricació. I en canvi amb aquest taller podem una mica estar a peu de canó i mirar, veure, diguéssim, trobar-nos amb els problemes nosaltres directament. És fer una mica els tallers perquè així també la gent aprèn com a fer-les anar, no? A l'hora que algú se t'espatlla o et deixa funcionar o coses d'aquestes, que és una que passa amb totes les impressores aquestes de FDM, d'extrusió de plàstic calent, doncs com més o menys l'has muntat tu, saps una mica per on tocar, per on no sé què, totes les peces que fan servir són molt estàndards, amb la qual si algú peta no hi ha apalancaments d'aquests de no, és que el motor vale 200 euros, no? No, el motor vale 15 euros en qualsevol tienda. Aquestes impressores en 3D de darrera generació estan basades en diversos models del projecte RapRap. Permeten imprimir peces de plàstic que es foren a 200 graus i que són biodegradables i molt resistents. Els usuaris poden imprimir les peces i un cop s'ajusten al producte que es vol crear, encarregar-ne la versió definitiva en el material desitjat. Així estalvien temps i diners. Per fer prototips ràpids, no? I poder ràpidament tindre un prototip que es pugui manegar. I sobretot abatir costos i posar a abast a tothom peces que potser serien més complicades industrialment d'aconseguir i coses d'aquestes. Els processos de prototipat s'han escurçat moltíssim, no? I s'han abaratit també moltíssim, perquè abans una peça que havies d'enviar, jo que sé, a Alemanya perquè te la fessin amb alumini, no sé què, que t'arribés i adonar-te que el forat l'havies fet massa gran, doncs ara en una nit la tens impresa, proves i tal, i llavors a l'últim ja agafes i el fas amb alumini, no? Penso que serà molt important en el camp de la medicina, per exemple, que la revolucionarà completament. Els assistents han valorat molt positivament aquesta experiència i asseguren que la gran implicació dels participants i la bona combinació de perfils n'ha facilitat considerablement la seva fabricació. Penso que la barreja, en el bon sentit de la paraula, vull dir, és molt positiva. És molt positiva, jo puc aportar experiència, altres em poden portar coneixements més tecnològics actuals, cada un té les seves habilitats, vull dir, jo penso que és molt interessant. La part mecànica és relativament senzilla, és un tipus moble IKEA, però en canvi la part electrònica, tot això de soldar cables i tot això, potser com que no tothom ho sap fer. Un cop calibrades, les impressores en 3D arribaran al Club EBCN i podran ser utilitzades pels col·legiats i precol·legiats que ho sol·licitin. També s'organitzaran càpsules formatives sobre el seu funcionament i utilitats.